Som alumnes de segon de farmàcia de l'Institut de Sales. En aquest cicle ens preparem per dispensar darrere el mostrador i donar suport psicològic al pacient. Estem a classe de M2 i estem buscant informació per la dispensació dels medicaments. Vale, poso-ho col·lapso, a veure què ens surt, a veure si ho podem comparar. En esta práctica estamos realizando una disolución peso-peso de sacarosa en lactosa. Esta mezcla que están realizando sería una base para hacer alguna mezcla sólida, un comprimido, un granulado, unas cápsulas.